l'escola de l'Urgell? On està l'escola de Can Raspall? On està l'escola de Madrà? Molt bé. Venim amb energia per guanyar o no? I quina escola guanyarà? Quina escola guanyarà? Benvinguts a tots a la tercera edició del concurs Sant Josep en Sap. Avui és gran dia que demostrareu tot el que heu après. Hem arribat a la darrera fase d'aquest gran concurs que posa a prova tot el que heu après durant els temps de l'escola d'estiu. Abans de començar les proves tenim una sorpresa molt especial. La nostra estimada monitora, Na Helena, de l'escola de l'Urgell, us ha preparat una glosa feta amb molta estima. Però abans, vosaltres sabeu que és una glosa o no? No ho veig jo molt convençuts, sabeu que és una glosa? És una composició poètica tradicional, moltes voltes improvisada, que forma part de la cultura popular d'Eivissa. És com una cançó rimada, amb una estructura i, a més, cantada, que a voltes serveix per contestar una cosa, per explicar-ne una altra, per contar un succeït, i avui m'ho cantarà una, que heu de preparar molt bé les orelles, perquè us explicarà lo important d'aquest concurs. Un fort aplaudiment per Helena! Tenim una illa polida i que molt bé l'hem de tratar per mantenir-la ben viva i no la tenim que oblidar. I amb animals tan preciosos com els falcó i disseny, protegir-lo per no perdre, perquè també ho és illenc. I és d'originar que Eivissa i aquell camp arroi blanquet, en ses orelles en punta i aquell morro tan estret. I ho és el nostre poder, i és que sempre mos defèn, és que mos fa companyia i és que també mos comprèn. I en sé que arriba setembre i tothom es va preparar. Hem d'anar a pescar reós, tots amb sus bots a la mà. I aquells peixos vermellosos que mos agrada tant menjar, no n'hem de pescar-ne gaire, si no podrem tornar. I aquella illa tan polida i que també l'hem de tractar, hem de mantenir-la viva i per no haver-la d'oblidar. Esteu preparats per les darreres proves o no? No esteu gaire convençuts. Esteu preparats per les darreres proves o no? Abans de començar les proves finals, anem a veure com han quedat el recompte de punts de les activitats que heu fet a l'escola. Tenim Anna Esvedrà amb 280 punts. Anna Can Raspall amb 290. Amb 295. Començar ara amb les proves finals. Així que comenci el concurs. Un fort aplaudiment. Una tradició molt antiga, brular corn. Quan no hi havia ni mòbils, ni WhatsApp, ni Instagram, ni totes aquestes coses, la gent es comunicava d'una altra manera. Una d'elles era brulant el corn. Segons com sonava aquesta brulada de corn, podia significar que havia arribat el peix, podia significar que no estàvem enriguent d'algú o d'alguna notícia o d'alguna cosa que havia passat, o podria ser també que hi hagués una emergència i brulaven el corn per avisar d'estoc d'emergència. Però nosaltres avui aquí tenim el més expert dels corns. Un fort aplaudiment per a Bartolo Braó, que m'ho ensenyarà com sona. Dos encarregats de cada escola d'Esvedrà, Nils i Martín, un fort aplaudiment! De Can
dia comença a brolar l'Escola de l'Urgell. Començarà en Nils o en Martí? Qui comença? Ah, no. En Pau o en Dani? Concentració. Tenim 3 bufades, vale? Segona escola. Un fort aplaudiment. Següent company. Canvi. Molt bé. Un altre, són 3 bufades. I la darrera. Tercera escola. Bé, següent oportunitat. Molt bé, i una tercera. Un fort aplaudiment. I la seva companya. Els 3 alumnes que es queden a l'escenari per competir en la gran final de les 3 escoles. Ja ho teniu, un fort aplaudiment per les 3 bufades. Silenci absolut, començam. Perquè ara arriba un moment molt esperat, veritat, perquè els monitors, un de cada escola, pujaran ara a l'escenari, per favor, i el valorarem en 5 punts. Comença l'Escola d'Urgell. Nàvaro. Escola de Can Raspalls. Carol. Escola d'Esmergant, a Belén. Venga, Yache. Fortísimo!
tercera. Hi ha tercera o no hi ha tercera? Silenci. Molt bé, segona. I tercera. I no li estan jugant tot el joc. A veure, Carles Valls? Estava dormint, Carles Valls estava dormint. A veure! Una cosa, aquí heu contratat gent perquè cridi més, això no vale. Carles Valls? Carles Valls? Urgent? A veure! M'he despistat, Seguim endavant perquè queda molt per fer encara i anem a la següent prova, que són preguntes ràpides. Dividirem les preguntes en dos blocs. Així que demanem a l'escenari els tres representants del primer bloc. Des Vedrà, Nugo, Víctor i Helena, un fort aplaudiment. De Can Raspalls, Neneco, en Pablo i na Marta, un fort aplaudiment. De Montser, na Júlia, na Lídia i na Mia Mondo. Primera pregunta. Quan són les festes patronals de Sant Josep de sa Talaia? Opció blava, gener. Opció rosa, abril. Opció verda, març. 3, 2, 1... Aixecam cartolina. La resposta correcta és... Els verds! 9 de març és el dia de Sant Josep. Seguim endavant. Quines són les tres platges que formen part del municipi de Sant Josep de sa Talaia? La primera opció, color blau, Cala d'Hort, Cala Salada, Calabassa. Color rosa, es Volnou, Cala Terida, es Jundal. Opció verda, Cala Xerraca, sa Caleta, es Jundal. Aixecam cartolina. Segona pregunta. Quin nom donaren els àrabs a l'illa d'Eivissa durant la seva estada? Opció número Làvaric, Ibocin. Opció rosa, Yavissa. Opció verda, Biza. Aixecam cartolina. Tothom ha dit que és opció blava, Ibocin, i la resposta és la rosa, Yavissa! No dona punt ningú. Bueno, vés-te el punt extra amb l'ajuda dels monitors. El punt extra amb l'ajuda dels monitors. I la pregunta és... Identificam la cançó. Ja està. Opció blava, l'Hort de Projecte Mut. Opció rosa, Visca Formentera de Ressonadors. Opció verda, com voleu, germans, que canti de Ressonadors. Tothom ha dit l'opció blava, que és l'Hort de Projecte Mut, i la resposta és... correcta! Ara sí, anem amb el segon bloc de preguntes. Rebem amb un fort aplaudiment des Vedrà, en Daniel, na Paz i en Sergi. Un fort aplaudiment! De Can Raspalls, Matías, Leia i Marc, un fort aplaudiment. I de l'Urgell, Bernat, Noa Marí i Martina Reyes, un fort aplaudiment. Primera pregunta. Què és un empelt de bruixa? Opció blava, una eina per pescar. Opció rosa, unes sabates o roba vella. Opció verda, la deformitat a les fulles d'un pi. 3, 2, 1... Aixecam resposta.
han aixecat Escola d'Esvedrà i de Can Raspall color verd, Escola d'Urgell color blau. I la resposta correcta és... color blau! Següent pregunta. Quants de municipis hi ha a Silla d'Eivissa? Opció verda, blava, dic, 5. Opció rosa, 7. Opció verda, 4. I la resposta correcta és... Sabadell! Anem amb la pregunta del punt extra. Quin és el nom de cada municipi? Vale. Quin és on estan cada una de més en el mapa, vale? Anem a escoltar les respostes. Comença Esvedrà, m'ho diu a Soret. Resposta correcta és... Esvedrà i l'Urgell! Un fort agraïment per tots, podeu baixar de l'escenari. Ara és moment que tots els jurats comptin punts, vale? Però, per fer l'espera menys llarga, l'escola de Can Raspall m'ha diuen que tenen una cançó que podem cantar tots junts, és així? Però m'agradaria tenir el suport de Nenzo. Vens, Nenzo? Tira-la tu, va. Senyores i senyors, 50! Seguim ara perquè ve un altre moment molt especial, perquè és el moment de veure qui ha dut la mascota. Qui ha dut la mascota més eivissenca. Així que cada escola ha fet una feina excel·lent. Ahir les hem col·locades i són totes super polides. Però ara les mascotes les valoraran el jurat per la seva originalitat, elaboració i feina feta. L'Urgell, es Falcó, l'Urgell, es Cai Vicent, Esvedrà i el Raó, Can Raspalls. Així que pujaran dos infants d'Esvedrà i mos presentaran el seu Cai Vicent, Sergio i Daniel Bonet. Un fort aplaudiment! Com està fet? Hem creat a partir de material reciclat com a periòdics, cartró, ampolles i garrafes de plàstic. Està unit amb silicona i ho hem folrat amb paper de cuina i colla perquè quedés rígid i així poder pintar-ho després amb tèmperes. Què és un podenc eivissenc? El podenc eivissenc és una raça de gos originària d'Eivissa, una illa d'Espanya. És un gos molt antic, s'assembla als gossos que apareixen en els dibuixos de l'antic Egipte. Com és la seva personalitat? És un gos ràpid i àgil. Té molt bona oïda. Pot escoltar coses que nosaltres no sentim. Té un gran olfacte. Pot seguir rastres com un detectiu. Independent però afectuós. Com es veu? Ulls clars i orelles grans, cos prim i elegant,
Color de pelatge pot ser blanc, vermellós o una mescla dels dos. Tipus de pèl. Pot tenir els cabells durs o una miqueta llarg. Què necessita? Espai per córrer, no li agrada estar tot el tancat. Jugar molt, li encanten els jocs i els passejos, bona companyia. Encara que sigui independent, li agrada estar amb les persones que el cuiden bé. Una dada curiosa, el podenc ibisenc és tan bocassant que pot atrapar conills sense fer soroll. És com un ninja pelut. Un cop d'aplaudiment! Podeu quedar aquí, si voleu, veniu a quedar. Escola de l'Urgell, us presenteu el falcó. Anna, Maria i Júlia, Cardó, un fort aplaudiment! Bon dia a tothom! Avui us parlaré d'un ocell molt especial que viu a Eivissa, el falcó eivissenc. Té ales llargues, punxegudes i a més de ser ràpid i àgil volant, té colors marrons i grisosos. El falcó s'alimenta de petits ocells que caça mentre vola. És un caçador expert. El nostre animal viu a les Illes Balears, sobretot a Eivissa i Formentera, però també es pot trobar a altres illes com Mallorca i Menorca. Li agrada viure als penya-segats, al costat de la costa, perquè des d'allí pot veure, volar i caçar fàcilment. Desgraciadament, està en perill d'extinció, perquè queden poques parelles. Per això és important cuidar el medi ambient per ajudar-lo a sobreviure. Ja està. Un aplaudiment! Pugen dos infants de Can Raspais i m'ho presenten el seu raó. Són na Nora i en Jeroni. Segur pensé que no sé res. Això va dir un savi anomenat Sòcrates a l'antiga Grècia. Però això va dir perquè no va conèixer el nostre raó Remó. És un peix molt peculiar i polit de les pitiüses, el qual el seu nom significa navalla perquè té forma d'una. El seu cos és clar, és de color salmó, i el nostre brilla més que el sol perquè és femella. Com a característiques principals, el raó s'amaga a la sorra a profunditats entre 15 i 40 metres. A més, és hermafrodita, pot canviar de sexe. La seva pesca està regulada per pes i unitats per conservar l'espècie, i si no compleixes la norma et poden multar. Com a característiques, procés creatiu. Aconseguir material reciclat, paper de periòdic, cartó, paper... paper continu reciclat. 2. Fer-se forma amb cola, aigua i paper de periòdic. 3. Pintar entre tots. 4. Retallar les formes. 5. Pegar les formes al peix. I ja estaria. Ho tenim ja. Anem a veure els punts de la mascota, senyors i senyors. Gas de grassa, 25 tercera prova. Per encara tornem a un altre so molt tradicional. És el famós UC. Puja d'esbadrar l'Helena i en Tiago. De Can Raspais, Nader i Ryan. Jordi i Maria. Estan preparats? Començam amb el primer UC de l'Urgell. Oh!
concentració i comença l'Urgell. Silenci, l'Urgell. Continua Andrés Valls. Podeu anar a seure després. Començam per allà per es fon una Anna. Primer, els millor 15 punts, Primer 1. Perquè ara faran recompte de punts. Allà una altra monitora i directora. Un aplaudiment per na Maria! Comparable d'Angor, no el cor de l'Aliment! Ja llestos per ensenyar els punts, així que baixant la pantalla perquè estem a punt de conèixer qui és el guanyador de Sant Josep en Sap 2025. Hem d'estar tots superatents i anem a rebre també un fortíssim aplaudiment a els regidors que us acompanyen de l'Ajuntament i que avui han estat aquí de jurat, han estat atents i han estat mirant tota la feina que heu fet. Un fort aplaudiment per regidor de Joventuts i Corriols. Per la regidora de Cultura i Educació, Maria José Ríos. Un fort aplaudiment. I per la regidora de Comerç, de Lourdes. Sortirà primer el tercer classificat i després sortiran junts el segon i el primer classificat. Així que hem d'estar superatents, vale? I després pujarà un infant de cada escola a recollir el diploma. Però abans, els punts de Sant Josep en Sap 2025. En tercer lloc tenim l'Escola de Pedrà, 480 punts. Un fort aplaudiment a totes les escoles que l'escola de Pedrà ho ha fet super bé. I ara atenció, hem de fer un redoble de tambors. Hem de fer un redoble de tambors molt gros,